El diumenge és el meu dia preferit perquè el meu pare i jo cuinem junts, sempre. Fins i tot tinc el meu propi capell de xef, mira. I em deixa triar les receptes, i jo sóc la que mano, i m'encarrego de gairebé tot, i ho passem tan bé. I fins i tot tenim un joc secret, amaguem les verdures, i després la meva mare i el meu germà ho han d'endevinar. Avui hem fet unes creps màgiques, verdes, però molt, molt verdes. I estaven tan bones, he repetit, fins i tot se les ha menjat el meu germà, no ha quedat res.